Després hi ha un altre gran criteri que és el que sigui de temporada. Abans parlava del nostre calendari. Per què té tant èxit? I per què és tan important? Perquè quan consumim de temporada és una manera de gairebé assegurar-nos que allò no ve de gaire lluny. O al revés podríem dir-ho, quan consumim un producte que no és de temporada, és segur que ha estat produït lluny de casa nostra o que ha estat produït en hivernacles, que també té un impacte ambiental. De fet, un producte de contratemporada, que se'n diu, un producte comprat fora de la temporada del lloc on s'ha de consumir, està estudiat i té una despesa de gasos d'efecte hivernacle d'un 40 o 50 al quilo. O sigui, cada quilo té un 40 o 50 més d'emissions de percent. Per tant, consumir de temporada. Si ens n'hem oblidat del que és de temporada, que és fàcil que ens n'haguem oblidat si hem agafat el costum d'anar a comprar segons quins llocs, perquè ens malacostumen i figura que és una roda, com que ho demanem ens ho porten i com que ens ho porten ho acabem comprant, doncs ja no sabem què va ser primer, però el cas és que ara podem comprar molts productes fora de temporada, doncs si dubtem és important consultar-ho.